judicials mediàtics, on tenim 7 companys del CDR, on tenim gent del SASU a la presó sense cap prova. Estem farts dels muntatges que hi ha en aquest a Espanya, les cabers de l'Estat, simplement això. I estem fins als ovaris i fins als collons. I ho veurem en fora i que vinguin a buscar a la casa si volen. Se nota que som de mola, que fa molta boira, saps?